Esta primavera, l'Associació Comerç IN d'Ontinyent llança la campanya Me'n vaig a Praga, en la que sortegen un viatge per a 2 persones a la mencionada ciutat. Amb l'eslògan "Quan més compres en Ontinyent, millor per a tu", aquesta entitat pretén premiar d'aquesta forma els consumidors de la ciutat i dels voltants que compren als comerços d'Ontinyent. Esta campanya promocional consta d'una targeta de la grandària d'un carnet, la qual n'hi haurà que omplir amb 5 setxells. Amb cada compra que es faci en un dels comerços associats, es selletjarà una de les 5 caselles que n'hi ha a la targeta. El proper divendres, aquestes targetes arribaran a tots els domicilis de la localitat per a omplir i dipositar en les 60 urnes que ja tenen els comerços associats. Segons expliquen a la roda de premsa, les targetes també arribaran als municipis de les localitats de Cocentaina, Muro, Banyeres, Alfafara i Agres, ja que encara que no entren en la delimitació comarcal, tenen com a centre de compres de referència la ciutat d'Ontinyent. Està venint gent al comerç d'Ontinyent que s'havia perdut, gent de punts tan com pugui ser Cocentaina, està venint gent de Muro, de Banyeres, de Agres, d'Alfafara. Entonces anem a intentar recuperar un poc el prestigi que teníem el comerç d'Ontinyent, donat que estem veient que està tornant a entrar gent. Per altre costat, és una campanya un poc dilatada en el temps, però creiem que al final valdrà la pena. Es començarà pràcticament este cap de setmana pròxim en un plan de millors prou important. I per altre costat es tracta d'una primera toma, ja portem diverses voltes fent sortejos, però és una primera toma en quant al tema de fidelització ja important a nivell de clients. La imatge que utilitzen per a la difusió de la campanya és la d'una dona a la que anomenen Amparín, que s'encarrega d'explicar el funcionament del sorteig i com participar en aquest. En la presentació també anuncien que amb cada compra n'hi haurà un regal segur d'un joc on trivial al presentar la targeta. Una iniciativa amb l'objectiu de fidelitzar els consumidors i de potenciar el comerç, en la qual col·laboren l'Ajuntament d'Ontinyent i la Generalitat Valenciana.